una sonrisa per la premsa. Aquests festers van anar a donar els animalets i anem a demanar-li al Senyor la benedicció per a tot el poble de Canals. El Senyor siga amb vosaltres. Déu omnipotent i etern, per intercessió del Pare Sant Antoni, digneu-vos beneir estos pans i aquells que van a recibir-los, perquè, estimant-vos sobre totes les coses, puguem viure l'alegria de la fe. Per Jesucrist nostre Senyor. Pues ara ja anem a començar el pas de les cavalleries. Que el Senyor beneixca a aquestes cavalleries i a tots aquells que es porten per a que puguen avançar en el camí de l'amor. Per Jesucrist nostre Senyor. Amén. De Canals. Anem a tindre un poc de paciència perquè hi haurà molts xiquets i els cavalls a vegades es poden posar nerviosos. Doncs esteu tranquils i anem a esperar que tot vagi bé. Per així, com vegeu, molt bé, un típic de Canals com és Paco Burra, com el seu nom diu, en dos burrets. Una burreta i el seu ruquet de tan sols un mes. Són uns animals que estan en perill d'extinció. És molt important que siguin criant-ne. Moltes gràcies, Paco. A l'any que ve més. Xirri tinguem Antonio García. Este cavall, Xavi, el Bandera, segur que se'n recorda d'ell. Era el cavall que va portar en els parells al Bandera de Canals. I així tinguem a Juan Carlos, que mos ve des de la Llosa. Ja si es diuen que té hasta mitos ja. Tots estos xiques que estan passant són del centre de Pila Victoriana, de Canals. Este és Mateo, en el seu cavall Overo. Mateo és de Xàtiva. Anna, la seva lleva Triana. Diego, el Coloso. Ahí tinguem a Tonet, pare i fill, en el seu cavallet. Moltes gràcies, Tonet. Així tinguem a Ximo, madre mía, i a Sofía, en el seu cavall bucanero. Moltes gràcies, Ximo i Sofía. I a Àfrica, amb Aureo i son pare Fèlix al seu costat, sempre acompanyant-la. Després mos ve Teresa, amb Atila. Un cavall pura raça frisó, un cavall negre
I així mos venen dos amazones molt guapes, dos germanes, filles del festero Jorge Munera, amb els seus cavalls, Índia i Airoso, que mos van a tirar un bítol. Moltes gràcies, ja ha sigut molt emotiu. Així tinguem a Luna, amb Lucero. Luna també mos ve des de Xàtiva. Vallès. Vallès, perdoneu. Per vindre. Cavalls és que s'assusten un poquet. No volen banyar-se. Si mos ve Eneida en una potra palla molt joveneta, de tan sols 3 anys, és la seva primera bendició. I Elena en brillante, cavall molt artista. Ara mos ve Estela i Bahia, que també venen de Vallès, són germanes de Luna. I Paula en silencio, así de caras també. Mauro i Paloma. I Eric amb mandarina des de Xàtiva. Després darrere tinguem a Leire amb Timón. I Elena Gallego, un fort aplaudiment del seu nou cavall que li diuen Silver. Cavall molt gran i molt bonico. A Ferrando, que no podia faltar. Moltes gràcies per vindre. Mireu quin cavall negre més bonico, amb quin genet més jove tinguem ahir d'ell. Això és crear afició. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies per vindre. Seguidament mos ve Jaime Monpó des de l'Olleria amb el seu cavall Ícaro. Cavall espanyol molt gran, amb molta doma. Seguim, seguim, Jaime. I José Vicente Barber. Este també és mig de canals ja. Cuidao. Este que tinc així és el meu discípulo. Este és el meu cosí, Hugo. Un mitón! Ple de gent, ple de xiquets. Colom és un gran aficionat al món del tiro i rastre, a les haques, i mai falla en l'entrada de la primera soca. I en tots els Sant Antonis i totes les soques de tots els pobles. Un aplaudiment per a Colom. Seguidament mos ve José Luis, el rellonger, un home que tota la vida ha tingut animals i és un gran aficionat a este món. Moltes gràcies, José Luis, el seu poni negre. I darrere José, un nou aficionat en el poble de Canals al món del cavall. Que l'afició no es perga. Que vagin i siguin nous aficionats. Seguidament tinguem a Toni el pintor en una burreta molt bonica
Molt ben aparellaeta. I ara per ahir molt bé, Josep Arnau Xorques, amb tota la seva escola del Centre Hípic Els Terrers. Ahir tinguem un gran professional del món del cavall. Un fort aplaudiment per a ell. Pas espanyol, com veuen, un cavall amb molta doma. Darrere tinguem a Lola amb el seu cavall negre elegante. Víctor i Víctor, el nostre patró del poble! Víctor! Darrere tinguem a Lola, la xiqueta que tota la vida ha muntat a cavall. Victòria, la seva iegua. Leire i Daniela. Fixeu-se, totes vestides, molt ben vestides totes. I per últim, una xiqueta amb un cavall pio. Si tinguem a Miguel, un aficionat al tir de rastre. Este tampoc falla a ningú de soques. Així tinguem a Salvador el Pesaor, el de seu els mules que fan la volta amb carro a la Comunitat Valenciana. S'arren una setmana per ahir. Fixeu-se la placa solar que tenen ahir dalt perquè no us falte de res. I la beguda ben fresqueta, eh, Salvador? Estos animals són molt forts, estan molt entrenats. I així molt venen escalones des d'Alfarrasí, amb el seu cavall Atila, un cavall pur... El seu gosset, bueno, és meu. I així donem per conclosa el que és la bendició del dia d'avui. Esperem que l'any que ve siguin més participants. I ara tots a veure la mascletà.